Vallet és de Gràcia i amb ella li voldríem preguntar què és el que creu que s'hauria de fer com a cosa més important a Gràcia. Bé, en la línia del programa de que té la CUP Alternativa per Barcelona a la ciutat, al barri apostem per una defensa dels serveis públics, apostem perquè el Safe Bailen, que encara no està construït, deixi d'estar en un barracó. Pensem que és molt important que els barris puguin triar els seus regidors de districte i engegar processos de participació ciutadana i fer involucrar a tota la gent en les decisions pròpiament de barri. Pensem que s'ha de donar una volta, un gir a la gestió dels equipaments i dels serveis públics i defensem una gestió pública i de qualitat. I també estem a favor de que es recuperi l'espai com a espai de socialització, que no es tanquen, per exemple, el Parc Güell o la plaça de dones del 36. Pensem que un dels equipaments municipals del barri, que és el casal de joves, ha d'estar gestionat pels propis joves i defensem el projecte que té la plataforma d'entitats juvenils d'autogestió del mateix centre. I bàsicament en la línia que tenim per a la ciutat. També volem que tots els pisos buits del barri es posin a circulació i que es creï una borsa de lloguer i d'habitatge públic i que sigui assequible per tothom. Una ciutat per habitar i un barri per habitar. Propostes molt, molt de joves, no? La vostra llista es podia definir com una llista que principalment acull candidats joves? És una llista on hi ha gent jove, però és una llista de gent que porta molts anys treballant en els moviments socials de la ciutat. Llavors, podem trobar gent jove com el Xavi, que té 25 anys, jo tinc 30, però podem trobar a gent molt més gran i gent amb molta tradició de moviments socials, de lluita, de defensa de les col·lectivitats, dels drets de tothom, i llavors hi ha de tot, la Rosa Veciana és més gran, bueno, hi ha gent de totes les edats. Però no pensem que sigui ni un programa de joves ni una llista de joves, és un programa de ciutat, d'un altre model de ciutat i bueno, i una candidatura d'un altre model de ciutat.